Feia anys que volia fer un podcast. Ens vam llançar al buit, vam veure l'oportunitat i hem començat aquest projecte radiofònic. Desobediència Cruyffista? Sí, clar, un podcast de futbol. La rebuda ha estat enorme. No esperàvem aquest èxit que estem tenint i... pff, realment bombazo. I el que fem és ràdio. La ràdio és passió, emoció, comunicació. La ràdio és ritme. Jo sóc el Pau Balada, presentador del programa, i tenim la sort de comptar amb l'Álvaro Massaguer, que ell és l'analista expert en futbol. És que ho sap absolutament tot. No se n'escapa ni una. La Premier és molt millor que la Lliga. Haaland, goleador nato. I també hi ha el Pau Meller, que és el que fa les seccions així més catxondes, més d'humor. Té fosses d'obs socials, el xaval. Al final és el que s'encarrega de portar els convidats. Escolta, Manu, el de Paulinho, quan vens al programa? Hòstia, padrea menos, hòstia, padrea menos. Hola, Gerard, què tal? Estan passant coses, eh? Estan passant coses. Gerard, que voldràs venir al podcast? Gerard? I l'Adrià Lúria, que és la creativitat, el risc, el tio dedica realment moltes hores, s'ho corre molt. No sé si coneixeu la seva secció, el Quizsoc, és por això, realment. ¿No con el Quizsoc? Estás contenta, te tranquila con tus amiguitas tomando algo. Quizsoc. Show, fresh, al primer toc. Como diría Johan, como diría... ¿Qué? Em sembla que el que tindries que fer tu és buscar-te una novieta. Tinc ganes ja per veure què ens depara la segona temporada. Com? Que hi ha segona temporada? Clar, tio. Desobediència Cruyffista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta.